me surt molt malament, no em surt. No surt, no sé fer l'accent de València. Jo soc de l'Empordà i tinc un accent molt tancat, ja està. Vull dir, també, els catalans tenim 50.000 maneres de parlar, perquè els de Barcelona tenen recabar com els que parlem de l'Empordà, com igual de València, veig 50.000 accents diferents. Hola, cariño. Ah, me vas a tirar un petardo, ¿no? ¿Verdad, cariño? Bueno. Anda, petarda. Más que tu, cariño. Bueno, pues això. A mi m'agrada aquestes realitats, a mi m'agrada la provocació, què collons, aquí. A mi m'agrada dir l'art, per mi l'art és això, mira, no vaig a treure això i ensenyar els mamallars, me cago en Déu. Sí, sí. Mira, jo us dic una cosa. Vull dir, per mi la vida, vull dir, jo estic farta dels màrquetings que estan instaurats dintre dels polítics, em sembla tan nefastos, tan escarosos, per exemple com el senyor Zapatero. Bueno, m'agradaria, després parlaré del Zapatero, no? Parlarem del Zapatero sus hijas góticas també. Bueno, anem a parlar una mica, aquí acabaran pagant-me, bueno, tinc el meu marit. Anem a veure, mira, perquè no vull perdre el fil del que vull dir. Anem a veure, aquí la gent es pensa que la monarquia, doncs bueno, és una cosa que, en realitat el rei no pinta ni corta. El rei es queda molt mono, el rei. El rei vesteix, o sigui, espera que me senté, no és que me fa por que s'acopli, s'acoplarà si em poso de peu? Ahora cambio de ángulo, nena, te he jodido, ¿verdad? ¿Te he jodido? Bueno, es que sí quiero que me vean el culo. Me da gusto que me lo vean. Bueno, pues entonces, vamos a ver, quiero hablar del rey. Ay, qué carajo, ¿no? Hablando del rey y del culo. Oye, todo junto. Bueno, mira, vamos a hablar del rey. Bueno, el rey, cariños míos, el rey es el heredero directo del gran asesino que fue Francisco Franco. Y no digo presunto, porque fue un asesino. ¡Qué lo que estoy! Pero fue asesino. Fue asesino y cabrón. Bueno, pues el rey es el heredero de ese cabrón. El gobierno socialista, tan socialista él, tan de izquierdas, eso es lo que me gustaría a mí hacer en una falla. Parlar de tot això, amb una falla. El govern socialista li va regalar al rei un quadre de 3 milions d'euros del Salvador Dalí perquè el senyor monarca no podia prescindir d'aquest quadre, perquè ell no podia viure sense aquest quadre. I els socialistes, el Zapatero, li va regalar aquest quadre perquè, clar, s'ha de complaure a la nostra majestat. Això és un país socialista i d'esquerres. Després el rei no podia estar sense que li arreglessin el seu jardí, perquè ell tenia que passejar-se pels seus jardins versallescos. I llavors 3 milions i mig d'euros també van anar pels seus jardins versallescos. A més, ell necessitava també la seva bona piscina per banyar-se, perquè el bon vivant i el bon vivron del gran Borbón necessitava estar allà ben acomodadet a la piscina. De tot això ha sortit de nosaltres, d'haver pagat amb els nostres impostos tot això. Això m'agradaria parlar amb una falla. D'això m'agradaria parlar amb una falla. Bé, després, a part de tot això, els 9 milions d'euros que ens suposa per nosaltres la monarquia. Sí, que ell reparteix a les seves infantes de naranja i les seves infantes de limón i els fills i refills que arriben a tindre aquestes conilles que no paren de parir. Bueno, això seria de les coses d'aquelles de les que jo parlaria avui en dia amb una falla. Fotria un gran ramat, una paridora, ¡ay, estoy pariendo otro infante! Y el otro, pare, hija mía, pare, que hemos de perpetuar la monarquía. Y todos los monarcas y todos estos que vivimos del cuento y del rollo patatero mientras hayan capullos que nos lo paguen. Bé, hi ha investigacions que s'han demostrat que el rei ha estat darrere del cop d'estat. I hi ha un principi tremendo que demostra la poca constitucionalitat que tenim en el nostre país. El primer que hi ha a la Constitució que demostra que no som un estat constitucional és que és la desigualtat com a principi constitucional, perquè el rei no és igual que els altres. Per tant, la Constitució no és democràtica i no és veritat que tots som iguals. El rei té impunitat. El rei pot fer el que li roti i ningú li pot demanar explicacions. El rei pot fer el que li roti i el rei és la tercera fortuna més gran d'Espanya, per sobre del Julio Iglesias i per sobre de les hermanes Koplovich, però el rei, que presumptament era pobre, ara és multimilionari. D'on t'ha tret el xinès el rei?
El rei té impunitat, el rei és irresponsable i el rei és inviolable. I tot això ens ho hem de tragar, però vamos, sense vaselina, xates. Bueno, però anem a veure. Cariño mío, que gabardina, chato. Mira, tot això, clar, és l'herència que tenim nosaltres de 30 anys que fa de la mort del Franco, 40 de dictadura, 70 anys que no hem tingut una república. ¿Hasta quan hem d'esperar per no tindre la república? ¿A que os jode cuando se dice esto? Y cuando Evo Morales dijo la República de España i el van tratar d'índio, que índio ni hòsties, ell sabia molt bé el que deia. El que passa que va voler oblidar-se d'aquests 70 anys de merda que hem viscut, perquè hem de parlar i hem de dir una cosa, que aquests 30 anys de transició és una mentida, una fal·làcia. Aquí no hi ha democràcia i el cadàver del Franco encara està entre nosaltres. No ens enganyem ni ens deixem enganyar. La realitat és que encara estem visquent en un estat aquí. Aquí a València es veu sobretot. Sobretot. Bé, vaig a beure una mica d'aigua. Bueno, jo penso que, com deia el nostre amic Lenin, diguéssim que el determinisme s'ha de lluitar amb voluntat. Clar, dir, oi, és que no es pot fer res, ui, és que amb aquestes coses no es poden fer res, és que no es pot lluitar contra tot aquest sistema, és que hem d'aguantar tot aquest pes. No és veritat. El que passa és que la responsabilitat està en nosaltres. La revolució és nosaltres que l'hem de fer, ningú més la farà per nosaltres. Jo la mínima de canvi, quan tinc una excusa, a mi me diuen, ven a hablar de falles, jo parlo de política, ven a hablar de macramé, jo parlo de política, a mi m'ha rota una merda parlar del que sigui, jo sempre la política, per la política és el que ens determina a tots i a totes, i el que ens fot. I aquesta és la realitat. Les falles no deixen de ser més que una expressió del que passa en aquest país i el que passa amb tants altres. Bueno, jo tinc per tots. Jo, per exemple, que hem de parlar, anem a veure que ara nos hemos de apoyar con los americanos. Bueno, los americanos són els terroristes més grans que hi ha en el món, no? Que hem de parlar dels americans. Els americans és el pitjoret que hi ha. Hem de recordar xifres, hem de recordar quantitats, hem de parlar dels actes terroristes que ha fet els Estats Units a la guerra contra Mèxic del segle XIX, que l'imperi yanqui va matar a 5.000 soldats mexicans i docenes de mils de civils. Hem de parlar també de Filipines, del segle XX, de 20.000 soldats i 800.000 civils. Hem de parlar de les bombes de Hiroshima i Nagasaki, que aquestes bombes no es tenien per què tirar per haver aturat la guerra, perquè els japonesos ja es van rendir i les van tirar perquè els hi va rotar i perquè els hi va donar la gana de fer-ho, com tantes coses que han fet. Aquests són els grans personatges que parlen de la llibertat i parlen de que s'ha d'anar contra els terroristes, però si són ells els terroristes, són ells els que maten a nens, són ells que busquen excuses per anar a Afganistan i allí perpetrar una massacre només pel podrit petroli. Però què ens estan dient d'aquí de terroristes? Terroristes són ells! I aquí les dretes apoyen això, aquest terrorisme d'estat, però aquest terrorisme legalitzat. No he vingut aquí a parlar de passamaneria, he vingut a parlar de coses fortes. Estic hasta els nassos de que ens quedem amb la boca callada. Quanta gent jo he vist que ha mort amb la pena de no haver fet el que veritablement podia haver fet. Quantes morts hi ha silenciades i no han pogut transmetre res per por. Quanta gent ja considerada que són rots de la vida i de l'essència. Per què se li ha de donar ara aquest homenatge a la duquesa d'Alba? I això està apoyat per Izquierda Unida i està apoyat pels socialistes. Què ha fet la duquesa d'Alba? Què ha fet la casa d'Alba? No ha fet res, més que són uns privilegiats. I encara que en aquesta Espanya estem apoyant els privilegiats. Quan hi ha una Andalusia amb uns camps, amb uns latifundis impressionants, i allí s'estan morint de fàstic perquè la duquesa d'Alba no li rota de fotre res. I encara Izquierda Unida li fot un monument. I no diu ni piu. Això són les esquerres que tenim. Quan parlo és per alguna cosa. No hi ha esquerres. I les esquerres que hi ha estan aburgesades i l'únic que estan mirant és fer-se un cul ben gros en el Parlament i fer-se un cul ben gros en el Congrés de Diputats. Perquè, com he dit, amb 2 legislatures tenen la vida solucionada. Això és el que tenim a Espanya. O quan no,
tenim que fer oposicions per entrar de funcionari, així no preocupar-nos mai més de res. Vosaltres que sou joves, vosaltres que encara esteu tramputs com cabrons, vosaltres el que heu de fer és tirar endavant la vida, però tirar la vida amb revolució.